gràcies per ser aquí. Sé que avui hi ha d'altres actes també a la mateixa hora. Doncs moltes gràcies pels que heu optat per ser aquí, acompanyar-nos a la Resba i a mi, perquè no deixa de ser un treball conjunt. Es tracta d'una reedició d'un llibre que es va fer l'any 87, es va publicar el 88 i pràcticament va desaparèixer de les llibreries menys de 3 mesos i no es va tornar a reeditar. L'editorial que s'havia cuidat, que era Editorial Maià, de la Martina Cañada, que molts coneixeu, va plegar poc temps després i la reedició no es va fer i tampoc ens havíem cuidat. L'any passat ens vam veure amb la Resba i va sortir la idea de poder tornar a fer una reedició. Tenim en compte, sobretot, que entre temps jo havia muntat l'editorial a Lectors i d'allà va sortir la idea i finalment aquest estiu la Resba va ser aquí a Andorra, vam estar treballant junts i d'aquí el producte que surt avui. Abans de continuar, passaria la paraula a la Resba, que ens ha enviat unes paraules. Bona nit a tothom. Soc la Resba Cani, la pintora andorrana amb origen iraní que he viscut 32 anys en Andorra, en aquestes terres meravelloses. Em sap molt greu de no haver pogut participar en aquesta trobada amb el motiu de la presentació de la segona edició del llibre Ulls d'aigua i he pensat que en una manera virtual, a través d'aquest vídeo, us puc saludar a tothom i participar i estar amb tots vosaltres. Ulls d'aigua és el fruit de la col·laboració entre el Josep Talleres, el meu amic, i Resba Cani, jo. I la història va començar l'any 1985 en la primera exposició que jo vaig fer d'uns dibuixos, pintura, en el Comú d'Encamp. I és on vaig conèixer el Josep Talleres. I es veu que ell es va inspirar d'un dels dibuixos presentats en aquesta exposició i després d'uns mesos, potser 6 mesos després, em va comunicar, em va contactar i va proposar si jo podria fer les il·lustracions per al Ulls d'aigua. I jo, després d'haver llegit la història, em va encantar, realment em va encantar i vaig fer un esforç per fer el treball. I durant 6 mesos realment he disfrutat viure dintre de les pàgines dels Ulls d'aigua per connectar amb els personatges i per captar l'essència de la història. I la primera edició ha sortit l'any 1987 i ara estem, després de 30 anys, estem en la segona edició dels Ulls d'aigua. Espero que us agradi. Moltes gràcies. Tal com ha explicat la Resba, l'any 85 ella feia poc que havia arribat a Andorra, el seu marit i els seus fills. Va fer una exposició en camp, al Comú d'Encamp, i efectivament va haver-hi una obra que, a dins de la globalitat del que es posava, hi va haver una obra que em va tocar més profundament que les altres, potser, però a dins del conjunt de l'exposició els colors, les línies em van rememorar
un viatge que jo havia fet a Iran uns anys abans i jo suposo que va ser el conjunt de tot això, els records d'aquell desplaçament a Iran, sobretot les miniatures d'Isfahan dels murals del Palau de les 40 columnes. De fet és un palau que només en té 20 de columnes, però es reflecteixen sobre una làmina d'aigua i porta el nom de 40 columnes, les 20 que hi ha per un costat i les 20 virtuals que es reflecteixen sobre l'aigua. He preparat unes quantes, o sigui, per tenir una idea del que a mi em va sobtar d'entrada, la remuneració d'aquests elements. He preparat una sèrie d'imatges, de miniatures del Palau aquell, que jo portava a memòria quan vaig veure la primera exposició de la Resma. De fet, quan vaig veure l'exposició seva, de la seva obra, em va tornar totes les imatges i els colors. Potser el que més em va fer pensar en el que havia vist 10-12 anys abans eren els colors que hi havia a la sala de pintures, a la sala d'exposicions del Comú d'Encamp. El primer que vaig fer és anar a parlar amb l'artista i vam parlar del viatge aquest i li vaig dir, mira, hi ha una sèrie d'obres que trobo extraordinàries i entre elles n'hi va haver una, no sé per la composició, no sé exactament per què, però arribant a casa vaig començar a escriure unes línies i d'aquelles línies em va sortir poc temps després un conte, Ulls d'aigua, i li vaig comentar a la Resma. Jo en aquell moment estava en plena producció d'un altre llibre meu d'Amic. Vaig haver de deixar Amic i em vaig posar a treballar sobre l'esborrany aquell que tenia. Vaig contactar la Resma, li vaig llegir les pàgines i home, estaria bé perquè no ho acabes, i va anar així. Acabar Amic, però mentrestant vaig tornar a posar, total és molt petit, és un llibre molt curt, però sí que em va costar acabar de refinar. Llavors
ens vam trobar un dia i li vaig dir, mira, aquí tens el producte final, a veure si t'interessa, i a veure si podríem fer alguna cosa a dins del mateix estil d'aquest que tens o el que et surti, a veure com va. Recordareu, l'any 85, els Cani havien sortit d'Iran just abans de la revolució, és a dir, tenien pensat ja marxar d'Iran, havíem parlat molt de la situació al país i, entre altres coses, amb la Resban sí que havíem parlat de la condició femenina i és un dels elements que surt a dins del llibre i possiblement és un dels elements, si no l'element, a part de poder tornar a treure un producte conjunt, és que continua sent malauradament d'actualitat. I doncs el llibre, 30 anys després, que de fet es va editar el 87, no, el vam fer el 87, es tenia d'editar però va sortir finalment el 88, però es va fer fa 30 anys. Malauradament, 30 anys després, continua sent un tema d'actualitat el problema de gènere, la diferència entre gèneres. El que hem preparat, vaig demanar a la Resban si em podia fer arribar fotografies que recopilessin aquests 30 anys. I el que us proposo ara és de veure una sèrie d'imatges de la seva obra de l'any 85 fins a el que està fent actualment. Els que coneixeu la Resban són molts aquí que sabeu va marxar d'Andorra després de la desaparició del seu marit, va tenir problemes d'adaptació, com passa tothom quan tens una sotragada. Actualment es nota a dins de la pintura, o sigui, els passatges més bons i no tan bons es noten a través de la seva obra. La primera imatge és la imatge que em va inspirar el conte. És un quadre que està actualment al Comú d'Encamp i dono les gràcies al Comú d'Encamp per haver-me permès de fotografiar-lo i de presentar-lo avui. Les últimes imatges és el que està fent avui la Resban. Crec que és interessant veure la trajectòria. No dic res més, us deixo.
30 anys de... Vaig proposar a la Resben, vist que no podia estar aquí, doncs la possibilitat de donar una idea de lo que havia estat la seva estada a Andorra, la seva obra, i el que és curiós, i us ho dic perquè li vaig dir a ella, això és el que està fent ara. Després de 5 anys pràcticament no haver fet res. I d'haver passat per tota una trajectòria, que es pot veure aquí, amb alts i baixos segurament, sempre treballant, i com ella deia, diu, per mi va ser, venia d'una formació i d'una trajectòria que era la que tenia a Teheran, amb el passat persa, i el xoc amb la cultura occidental li va costar, i ho deia ella, no ho dic jo, assimilar-los des del punt de vista plàstic. Jo crec que ho ha fet extraordinàriament i, de certa forma, les últimes imatges, n'hi ha dues, les dues últimes, formen part d'un conjunt de 7 obres que té ja dins del mateix estil, que li vaig dir, dic, Resben, crec que haurem de tornar a fer alguna cosa junts. Diu, perquè això t'obliga a sortir. De fet, això va ser la primera col·laboració. Vam tenir una segona, la Resben, l'any 97. Al moment que vaig publicar Illalba, la portada d'Illalba també va ser de la Resben i no precisament en una de les millors èpoques seves. Ja per acabar, només us llegiré les últimes frases del conte. Diu així: de llavors ençà, quan hom plora tot sol, plora llàgrimes salades, i l'amargor és tan gran que si cauen a terra, creix un desert fins que torna a apuntar l'alba. Si cauen al mar, oceans n'hi ha encara. Però si el plorar és compartit, i és plorar d'amor, plorar d'esperança, és un doll d'aigua dolça, és aliment vital, aigua fresca, aigua clara. Gràcies a tots vosaltres per estar aquí.